Al voltant de les 4 de la tarda, el riu Fluvià s'ha desbordat al seu pas per Sant Pere Pescador. L'aigua s'ha escampat ràpidament per mig poble. En aquest aparcament, una dotzena de cotxes han quedat coberts totalment per l'aigua. Els bombers han comprovat que no hi hagués ningú al seu interior. El carrer Pompeu Fabra ha estat un dels més afectats per la proximitat al riu, i també l'escola Llagut. Al pati hi havia una gran quantitat d'aigua. Els veïns comentaven que des de l'any 1978 no s'havia vist res igual a Sant Pere Pescador. L'entrada principal de la població per la carretera de Castelló d'Empúries ja era tot un riu. Algunes famílies que habiten en plantes baixes han hagut de deixar les seves cases. Aquest desbordament també ha provocat una fuita en un dipòsit de gas que ha quedat pràcticament submergit. Mossos i bombers han creat un perímetre de seguretat i han desallotjat una vintena de veïns.